Benvinguts i benvingudes a l'aplicació del Servei de Transport Escolar. Aquesta aplicació és accessible tant des del navegador de l'ordinador com des de la tauleta o mòbil. Primerament, per accedir, caldrà posar a la barra del navegador l'adreça de l'aplicació bus.lacomarcal.com. També podreu trobar l'accés directe des de la web de la nostra escola. Una vegada hem descobert la pantalla d'inici, caldrà introduir el nostre nom d'usuari, que coincidirà amb l'adreça electrònica que disposa l'escola a la seva base de dades. Seguidament, introduirem la contrasenya. Tal vegada, en alguna ocasió, oblideu la clau d'accés. En aquest cas, caldrà clicar aquesta opció per a recuperar la contrasenya des del correu electrònic. Quan accedim a l'aplicació, la nova finestra contindrà la informació dels nostres fills i filles. En la barra de ferramentes de la dreta trobem informació del seu compte. En aquest apartat podrem canviar la contrasenya. En el cas de voler realitzar més canvis, caldrà que us poseu en contacte amb l'escola. És important revisar les dades personals d'aquest apartat. Com podreu observar, aquestes caselles ens permetran canviar, si ho desitgem, la nostra contrasenya. A l'esquerra de la pantalla podem pujar una imatge de perfil. Una vegada hem realitzat tots els canvis, els guardarem. Anirem a la icona de la caseta per a tornar a la pantalla d'inici. Si volem eixir de l'aplicació, clicarem l'aspa.